Aquests artistes de la nostra cultura van néixer un dia com avui, 21 de novembre. Josep Oriol Mestres i Esplugues, Barcelona, 1815. Arquitecte, va construir el primer edifici de l'Eixample, la Casa Gibert, i va ser coautor del Gran Teatre del Liceu, que també va reconstruir després de l'incendi del 1861. El 1855 fou nomenat un dels arquitectes de la Catedral de Barcelona i va ser un dels fundadors de la primera societat de passapristes. Joaquim Claret i Vallès, Camprodon, 1879, escultor d'estil fi i elegant, relacionat amb el noucentisme. Josep Serra i Massana, Igualada, el 1896, dibuixant col·laborador de moltes publicacions de l'època. Francesc Tudó i Garcia, nascut a Tortosa, 1922, pintor amb un colorit suau, obra centrada en els subjectes quotidians i de caràcter científic. Jaume Genovart i Llopis, Barcelona, 1941, conegut per les seves genografies, paisatges simplificats combinats amb lletres i signes que generen una sensació de moviment.